Dins teu, dins seu, dins meu, hi ha un material prodigiós del que estan fetes les plantes, el mar, el cel i els colors, que és l'essència de la vida, però que molt pocs hem vist. Tot sovint les aparences no ens deixen mirar endins. Tot sovint les aparences no ens deixen mirar endins. Dins teu, dins seu, dins material. Ah, sí. Abre los dedos. Dale. Estem fent un lipdat de l'empresa Mas Albornà. Sí, tot l'equip de l'empresa Mas Albornà, aquí fet per tot Vilafranca, per tot el Penedès. He practicado, llevo 2 días, Ui, molts nervis. Música, sisplau. Dins seu, dins meu, dins teu, dins seu, dins meu, hi ha un material prodigiós. Vinga, trenta, del que estem fetes les plantes, el mar, el cel i els colors. És quan decidim dibuixar ponts de comprensió, emergeixen del cor nova força i nous valors. Perquè jo soc com soc, tu ets com ets. Todos tenim motius per sentir-nos satisfets. Avui a mi que et demano. Bueno, ens han dit que és molt bona. Vale, Félix. Vine, Félix, vine. Aquí. Perquè jo soc com soc, tu ets com ets. Tots tenim motius per sentir-nos satisfets. Avui a mi que et demano. Escolta la meva cançó per entendre el meu son i ballar sense por. Per cantar tots plegats la rumba que ningú imagina. Perquè si ho provo tot sol. Perquè jo soc com soc, El Martí és com ets. tots tenim motius per per sentir-nos satisfets. El meu ritme no camina. El meu ritme no camina. El meu ritme no camina. Tots preparats pel ritme de les maraques. 1, 2, 3, tiro, señalo. ¿Qué estamos grabando hoy? El tiquitaca, no sé cómo se llama. Hola.
¿Qué tal? Bé! Antonio. Hola, José. ¿Qué tal, cariño? Ponte con él, mira aquí. Mira la máquina, tú mira la máquina. Mira qué máquina. Hola, los pompones. Vamos allá. Venga, Jordi. Guai, guai. Tu eres com ets, jo sóc com sóc, tots tenim motius per sentir-nos satis... Exacte, això ha de ser cap a la càmera la tenim aquí per a vosaltres. Fem el mateix pas, així us diu la melodia. Piquem els cops compant, perdem la sintonia, però res ens atura. Una cançó que ens ha fet des de Rumbanc per nosaltres. Som els de Rumbanc i hem vingut a gravar aquí al Lip Dub, encantats. Balla al meu ritme i bé, de moment està tot funcionant de meravella, molt contents d'estar aquí. Tu ets com ets, tots tenim motius per sentir-nos satisfets. Entreneu així, vale? Grup 3, Miguel González. ¿Tu eres Miguel? No. La emoción en este momento. ¿Qué saps que anem a fer? Ballar. A ballar, no? Sí. Ah, Un vídeo ballar. que estàs contenta? Sí. Venga, vuelta, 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 vuelta para arriba, para abajo, para arriba y para abajo. A los pompons. Ara aixecar els pompons. Se tienen que mover, si no, no vale. Y para el lado, Juanín, para el lado. Una foto serà que no se'n vegi, no? Però hem encontrat mi mòbil, però... Per cantar-nos clavats, la rumba que ningú imagina, que si ho rebem tots som, el teu ritme no t'oblida. Si ho rebem tots som, i el teu ritme no t'oblida. Que tu camines tots som, i el teu ritme va. Si ho rebem tots som, iPhone 6, Apple, nova generació. Hem d'estar així quiets? En diagonal, m'heu de mirar tots amb mi. Vosaltres més enrere. Nervis? No, perquè saps què fa? Que com que estic tan acostumat a fer el burro la meva vida... No, fantàstic, molt. Talla. Hola. Un mural gegant amb les lletres de Mas Albornà. Todo el mundo colaborando para dejarlo todo bien y correcto. Amb helicòpters des de dalt a l'aire, com si fóssim uns cotxes, vamos. El vol és el mateix, l'únic és poder és més nerviós. Pues ha sido una experiencia bastante gratificante. Adiós. Y viva Mas Albornà. Adiós. Adiós. Vale? 1, 2, 3, sí. 1, 2, 3, ja! Molt bé. 2, 3. L'essència de la vida, que molt poc somnis, sovint les aparences Que no van a invitar, ¿eh? Poner un aplaudimiento para el primer grupo. Hola.
Què tal?